En un món de secrets i màscares, un duc enfronta el dilema de la seva vida. Entre l'anhel i la responsabilitat, la seva decisió és un ball de contradiccions. Fill meu, ja has trobat xicona a aquestes festes patronals? No, pare, encara no tinc fallera. De totes formes, espero trobar-ne alguna abans que comença la crida. Pues més espavilant que queden 3 mesos soles per les festes patronals. Sí, ja queda poc. Podries organitzar i convidar a totes les xicones solteres a un ball de gala. Sí, fill meu. Qualquer xicona estaria desvanida de passejar del teu braç pels carrers de Gandia. Atrapat en un joc d'aparences i conveniència, ha de triar entre el que desitja i el deure que el consumeix. Entrega d'invitació per al ball ducal. Ball ducal? Una invitació del duc? He de prendre torn a la modista. T'acompanyarà el teu germà. I així és com totes les joves de la ciutat lluïen les seues millors gales per al ball ducal. Seria la gran oportunitat de poder aconseguir el braç del duc per a les festes patronals. Senyoretes Esther Orengo. Ainara Tarrasó. Celia Vélez. Ana Moncho. I Sònia Miret. Fill meu, has trobat acompanyant en el ball? Pues pare, tinc diverses opcions. Però no és el que vull. Ja mos hem donat compte en el ball, ja. És el que sent. Fill meu, tranquil, fill meu. Segueix el teu estil. La mare i jo estem amb tu.